Ferran! Molt bona vesprada, benvinguts un dia més a Fem Esport, benvinguts ja este dimarts on parlarem sobretot de bàsquet, de com està organitzant el primer Units pel Bàsquet Gandia el seu partit d'este cap de setmana que pot ser decisiu en cas d'aconseguir una victòria. Parlarem dels autobusos que està preparant per a que quants més aficionats puguen anar a Archena, millor. També dels resultats dels diferents equips de la nostra comarca, Taverna, Xeraco i Oliva, com sempre, els primers equips de cada un dels municipis que tenen bàsquet sènior en els seus municipis, i també, com no, i eixa última hora, parlarem d'un torneig molt especial que estem organitzant des d'esta casa, des de Telesafor i Ràdio Gandia, en concret, per el 90 aniversari del grup Ràdio Gandia. Estem organitzant un torneig de pàdel per a que tots vostès també puguin gaudir del millor pàdel en les pistes de tennis del club de tennis, en les pistes de pàdel, perdó, del club de tennis de Gandia. Així pues, amb tot aquest contingut, comença Fem Esport. I ahí tenen el cartell oficial ja d'este torneig de pàdel que viurem del proper 30 de març al 2 d'abril, del dijous al diumenge, en eixes dates especials ja molt properes a la Setmana Santa. Un torneig de pàdel organitzat per esta casa, per el grup Ràdio Gandia, junt també a la col·laboració d'ITA Events i una empresa també que fa molts, precisament, tornejos de pàdel i diferents events esportius, i on podran disfrutar del millor pàdel de Gandia i de la comarca de l'Asafor en el club de tenis de Gandia, en les instal·lacions del club de tenis de Gandia. Tenen tres categories, tercera, segona i primera, i en les tres categories, evidentment, poden participar tant categoria masculina com femenina. A més, tenen fins al proper 26 de març per a poder apuntar-se, per a poder inscriure's, i la veritat és que jo crec que va ser una festa del pàdel, una festa de l'esport i també una festa del grup Ràdio Gandia. Saben que el 2023 Ràdio Gandia, el grup Ràdio Gandia fa 90 anys d'història, 90 anys de vida, i durant tot l'any, durant tot el 2023 anem a organitzar diferents events, diversos d'ells a nivell esportiu. Properament també anunciarem per al mes de juliol un torneig de golf en les instal·lacions d'Oliva Nova Golf, però això ja serà més avant. Per ara estem amb este torneig de pàdel del grup Ràdio Gandia. Recorden, tercera, segona i primera categoria, tant masculina com femenina, del dia 30 de març al 2 d'abril. I totes les categories tindran premi en metàl·lic per als campions i els subcampions, a més una quantia jo crec que prou atractiva, i a més qualsevol inscrit de qualsevol categoria, i quede com quede, tindrà un welcome pack, un regal de benvinguda a este torneig de pàdel del 90 aniversari del grup Ràdio Gandia. Tenen fins al 26 de març per a inscriure's. El telèfon, vaig a llegir-lo per a no equivocar-me, el telèfon per a inscriure's és el 691-86-99-88. 691-86-99-88. És el telèfon d'ITA Events, i ahir poden inscriure's. Tenen este cartell en les diferents xarxes socials del grup Ràdio Gandia, tant en Ser Deportivos Gandia com en Grupo Ràdio Gandia en Facebook, i també en Ràdio Gandia o Deportes Gandia, @radiogandia o @deportesgandia, en Twitter. I ahir tenen tota la informació que anirem portant-los dia rere dia per a que no se'ls oblide i s'apunten fins al 26 de març. Mínim 12 parelles per categoria per a que es puga fer efectiu este torneig. I recorden, del 30 de març al 2 d'abril, el torneig de pàdel del grup Ràdio Gandia, que de segur serà tot un èxit. No s'ho perden, nosaltres. Jo vaig a preguntar si he d'estar en l'organització o puc participar, perquè m'agradaria, evidentment, també formar part com a esportista, com a jugador de pàdel, en este torneig de pàdel del grup Ràdio Gandia. Veurem quin és el permís que em donen. Però segur que sí, allí estarem per donar-ho completament tot. Seguim ara amb el bàsquet.
I anem ja amb el bàsquet, ja amb el primer i Units pel Bàsquet Gandia, que ja saben que este cap de setmana ha descansat, tenia la seva setmana de descans, o el seu cap de setmana de descans, en la competició lliguera, per allò de que són imparells el número d'equips que hi ha en la conferència EB de la Lliga EBA. Però sí que ha hagut competició i sí que hi ha hagut partits dels equips que estan més a prop de l'Units pel Bàsquet Gandia. Estos són els resultats d'este cap de setmana. L'Ilicitano caia front al Lucentum d'Alacant, 70-81. El Ontinyent també perdia en casa front al Cercomosa Molina Bàsquet, el segon classificat, 54-84. El Begastri perdia per 2 front al següent rival de l'Units pel Bàsquet Gandia, 85-87, front a Arxena, 79-53, guanyava Infante, Alifac Calpe, guanyava també el Benidorm, 77-60, front al Carolines, i el UCAM Múrcia guanyava 93-63 al Club Bàsquet Jorge Juan, equip que encara no ha guanyat ni un sol partit en el que portem de competició. Després d'esta jornada, la veritat és que la zona alta de la taula classificatòria no ha canviat res en relació sobretot a la posició del Units pel Bàsquet Gandia, que continua líder amb 15 victòries i tan sols una derrota, i també amb 12 victòries consecutives. Això no canvia, evidentment, perquè no ha jugat ni un partit este cap de setmana. El segon classificat continua sent el Cercomosa Molina Bàsquet amb 13-4, dos victòries menys que l'Units pel Bàsquet, però amb un partit més. El Salut Arxena, 12-5, tres menys, també amb un partit més. I el Lucentum d'Alacant, també amb les mateixes victòries de derrotes que la Salut Arxena. Després hi ha UCAM, Benidorm, Infante, etc. La part positiva és que l'Units pel Bàsquet Gandia té un partit menys que Molina, que Arxena o que Lucentum, i per tant, si continuara en esta ratxa de victòries, tornaria a posar-se a aquestes tres victòries més el Bàsquet Averats front al Cercomosa Molina Bàsquet, i bueno, ja pràcticament, com dèiem, tindria aquesta presència en la fase d'ascens assegurada. Per a preparar el partit d'este cap de setmana, tenim per davant este planning setmanal que ha preparat tot el cos tècnic del primer Units pel Bàsquet Gandia. Van entrenar ahir, entrenen avui, entrenen dijous i divendres, descansen el dimecres i el diumenge i el dissabte, tot preparat per a les 6 de la vesprada enfrontar-se a la Salut Arxena a domicili. Partit important. Per què? Perquè de vèncer t'allunyes més encara del tercer classificat i t'assegures, com dèiem, estar allí, en la fase d'ascens, on vulga que es jugui. Ja es va assegurar que l'Units pel Bàsquet Gandia sol·licitarà jugar a casa, encara que està complicat perquè l'any passat ja es va fer a casa, ja es va fer a Gandia, i bueno, repetir 2 anys no sol ser l'habitual, encara que la grandíssima organització que va fer l'Units pel Bàsquet, bueno, pues segur que dona molts punts per a que es poguera repetir. Això ja parlarem més avant. El que és segur és que per anar a Arxena vostès tenen una opció perfectíssima, i és que l'Units pel Bàsquet Gandia ha organitzat no un, sinó 2 autobusos per anar fins a Arxena. Ja n'hi ha 60 persones confirmades, queden 30 per confirmar, 30 places, més o menys. Segurament en aquest temps que estem fent el programa pot ser que ja siguin menys. Així doncs, no perguen l'oportunitat d'anar a aquest event, que segur serà una autèntica festa del bàsquet. És el diumenge, és el dissabte, perdó, el partit a les 8, però a les 4 i mitja de la vesprada eixiria els 2 autobusos en direcció a Arxena per a veure aquest partit. Al voltant de 100 persones es reuniran, creguem, al voltant de 100 persones es reuniran o volen que es reunisquen per animar a l'Units pel Bàsquet Gandia, el primer Units pel Bàsquet Gandia, en aquest partit front al Arxena. Què han de fer per anar? Bueno, doncs cridar per telèfon al 648-86-08-87. 648-86-06-87. Cridar a aquest telèfon i reservar alguna de les places i pagar els 15 euros que costa tant el viatge com l'entrada. Dins d'aixòs 15 euros entra el viatge d'anada i de tornada i també l'entrada al pavelló
d'Archena. I què hi poden viure? Doncs bé, poden viure el partit front a la Salut Archena, i si la setmana passada en Molina veiem aquestes imatges de la celebració, miren quines imatges ahir, en la presidenta donant-ho completament tot, pues segurament, si este cap de setmana hi ha una nova victòria, segur que el viatge d'autobús de tornada és molt semblant a aquestes imatges. Segur que serà una festa la tornada des d'Archena fins a Gandia. Al voltant de les 12 de la nit, jo crec que arribaran 12, 12 i mitja, arribaran a Gandia i podran viure, segur, un dissabte diferent i un dissabte de festa, d'esport, de bàsquet i de diversió junt al Proimeni Units pel Bàsquet Gandia. Seguim amb més resultats i amb més cap de setmana del bàsquet de la nostra comarca. Ja saben que n'hi ha més equips en les diferents categories del bàsquet de la nostra comarca. Estos ja depenents de la Federació de Bàsquet de la Comunitat Valenciana. En concret, en categoria autonòmica, dos partits. L'Oliva li guanyava al Mutxamel, vencia 83-57 i continua segon classificat. I el Tavernes, que ahir ha derrotat en casa del Villena, 81-59 i està novè en la taula classificatòria del grup autonòmica. En preferent, el Xeraco continua com un tir. La veritat és que va sumant tots els partits per victòries. Este cap de setmana jugava front al Tavernes Blanques i guanyava 54-90. Continua líder amb 14 victòries i tan sols una derrota, i preparant eixe partit front al Club Bàsquet Comenius, que tindrà lloc el proper 25 de febrer en relació a la Copa Preferent que jugarà el Xeraco Bàsquet. Això en quant al bàsquet masculí. En quant al bàsquet femení, dos partits este cap de setmana, perquè teníem derbi comarcal en el pavelló d'Oliva, amb derrota olivenca i amb victòria del Farmàcia del Passeo 24 Hores Units pel Bàsquet Gandia. Guanyaven els gandians 46-49, que continuen segons i primers de l'Oliva, els dos amb 4 victòries i tan sols una derrota. El Tavernes també guanyava 56-95 al Xàbia, l'Alpesa Club Bàsquet Tavernes, i és quart per darrere del Dènia, que és tercer classificat, amb 3 victòries i 2 derrotes. I fins ací la informació esportiva de Gandia i de la comarca. Ja saben que també amb eixe torneig del 90 aniversari del grup Ràdio Gandia, eixe torneig del pàdel que tindrà lloc en les instal·lacions del club de tenis de Gandia, en les pistes de pàdel, evidentment, del club de tenis de Gandia. I estarem del 30 de març al 2 d'abril. Fins ací fem esport. Demà tornem amb més esport, com sempre, a Teles Afor. Una forta abraçada i fins demà.